Bé, amics, amigues, avui fem aquest vídeo perquè tenim una bona notícia i és que la imputació que m'havien fet pel tall de vies a l'estació de ferrocarrils del passat 21 de febrer ha quedat en res. Vaig poder demostrar en la declaració que vaig fer al jutjat que jo estava allà com a periodista i ja no tinc un més recorregut perquè, evidentment, quedava clarament demostrat. És una sort que també hem tingut dos altres imputats que no havien participat en l'acció i que també han pogut demostrar que no hi eren. Seguim pendents de la resta, que de fet també hem de tindre en compte que era un marc de vaga general, que no havia hagut enfrontament amb la policia, i ens fa pensar també fins a quin punt és just, no?, que tinguem ara un procés penal contra aquestes persones. En qualsevol cas, nosaltres parlem com el cugatenc i el que fem és defensar el dret a la informació, la llibertat de premsa, a la llibertat d'expressió. I avui volíem fer-ho de forma col·lectiva perquè el cugatenc, de fet, és un projecte col·lectiu. M'ha tocat a mi, però hi ha molta gent que dona suport a aquest projecte. No podria funcionar sense l'Assemblea Ciutadana i Suport, sense totes les persones que estan subscrites i que fan possible que cada dia puguem fer periodisme. I per què creiem en això? Doncs perquè el periodisme que realment vol fiscalitzar el poder el que ha de fer és no tindre lligams amb aquest poder i, per tant, des de la base, amb la implicació de les persones, amb la implicació tant econòmica, però també destinant hores i temps per a que el projecte es pugui consolidar, és com realment es pot aconseguir un periodisme lliure, independent i que no estiga controlat. Avui és un dia feliç, evidentment, estem contents perquè aquest cas no ha tingut més recorregut, però no podem oblidar com d'absurd és que un periodista hagi d'anar a declarar per fer la seva feina. I per tant seguirem lluitant sempre que calga per a defensar el periodisme, perquè el periodisme és bàsic per a una societat democràtica. Moltes gràcies a tots pel suport. Gràcies, Jordi, per ser-hi!